Sentiu això? Fins on jo sé, avui no és el Dia Internacional de la Màgia, tampoc fa anys de l'estrena de la saga més venuda de la història, però sí, Gala Castelltort, sí que és un dia molt especial, perquè he vist Harry Potter per primer cop. No tens perdó de Déu, eh? No tinc perdó de Déu, dius? Berta Roc, això és així. A veure, escolta, aquests dies de pluja he passat molt temps a casa i he estat més pel·liculera que mai en els dos sentits. Jo t'ho vaig recomanar. Sí, és veritat, m'ho vas recomanar. De res, només bons consells del Loft. No vaig mirar cap pel·li de les que ens vas recomanar, de la que vas només recomanar. Només em vaig recomanar una i ja l'havies vist. Exacte, jo vaig tirar més per l'estil Cómo perder un chico en 10 días, que està a Netflix. És boníssima. El diario de Noah, que també és molt bona. Saltburn, de sobte l'has vist? No, aquesta no l'he vist, veig. No la miris, és dolentíssima. Són doncs tot de no pel·lis... la miraré. Jo vaig mirar tot de pel·lis que realment van molt bé per passar l'estona, per riure una miqueta, però la veritat és que ja no et sabria dir res d'elles. Llavors vaig entrar a Max, el que abans era HBO, presa de la nostàlgia, i vaig començar a buscar films que em transportessin una miqueta, doncs, a la meva infantesa. Llavors vaig pensar, Alicia en el País de les Meravelles, potser... El Rei Lleó, Bambi, Frozen... Bambi, l'únic Bambi que conec és una cançó d'Oques Grasses. Doncs mira, sort que no vaig veure Bambi, perquè jo crec que és el trauma de tots els nens i nenes del món. Em sembla que és molt trista, mira, sincerament no me'n recordo millor, perquè totes aquestes pel·lícules solen tenir alguna cosa com molt trist. De fet, jo vaig triar la Blancaneu i els Set Nans, finalment, i... I una cosa, para un moment, això no està ni a HBO, això està a Disney. Sí, és que està... Bueno, aviam, Loftis, mira, us diré una cosa en directe, d'acord? Us dic una cosa en directe. Jo, en el guió, havia apuntat Disney Plus. I a mi el director aquest matí, abans de començar, Loft m'ha dit, esborra-lo de Disney i posa HBO. Que us veieu que ni us he sabut, no us he sabut ni pronunciar. Jo vaig entrar a Disney, gala. HBO? O sigui, el director ha estat el que m'ha dit que digui que això està a Disney. Doncs tot això està a Disney. Jo estava a Disney navegant. I finalment vaig triar Blancaneus i els Set Nans, que és una producció bastant increïble de l'any 1937, poca broma. És bastant al·lucinant com feien aquestes animacions en aquella època. Però és igual, la qüestió és que als 25 minuts jo em vaig cansar. T'has quedat de pedra, oi? És del 37, de veritat? És del 37. El 37? No havia nascut ni meu, el 37. No, ni havia hagut la Segona Guerra Mundial. És al·lucinant. És tan fort, això. És molt fort. És absolutament fortíssim, però clar... 2024, jo arribo a un punt que em canso, quan ja han sortit els nans, ja ha sortit la princesa que ha parlat amb tots els animals, habidos i por haber. Arriba un punt que, mira, doncs em quedo avorrida. Llavors, moment de lucidesa absoluta. La veritat és que jo sempre he sentit bastanta FOMO de la gent que és fan de qualsevol fenomen. Fan de la Taylor Swift. Jo vull empatitzar, jo vull entendre per què. Fan del tema H. Diries que no ets fan, eh? Jo soc superfan, però vull ser fan de tot. Ah, però això és molt difícil. Jo em pensava que sí, però de sobte vaig voler ser fan de Harry Potter i em va funcionar molt. Bona nit, professor Dumbledore. Són certs els rumors, Albus? Malauradament ho són. Els bons i els dolents. Així comença Harry Potter i la Pedra Filosofal, que aquesta sí que està a HBO, que ara es diu Max. I la veritat és que jo abans no en tenia el hype amb Harry Potter. A mi em deien Expelliarmus, no. Wingardium Leviosa, Petrificus Totalus... Bueno, aviam, jo arribava a un punt... Jo sentia que parlava en xinès. Jo estic en aquest punt, Berta, no pateixis. Més tard he entès que aquestes paraules són encanteris, eh? Home, sí, fins d'aquí arribava. No és xinès, no és llatí, són encanteris. Llavors sentia, i tu de quina casa ets? I jo sempre amb aquella superioritat moral que caracteritza les persones com jo, no? Aquestes persones que ens fem les guais per no haver vist la pel·lícula, bueno, per no haver vist ni haver llegit la saga més venguda del món, que s'ha vengut més de 500 milions de cops. Clar, jo els mirava amb superioritat moral i pensava, pobre friki. Berta Roca s'ha proposat criticar-me en una secció. Doncs sí, la veritat és que és de friki criticar una cosa senzillament perquè és mainstream, ja t'ho dic, així de primeres. O tampoc en tenia gens la Nadine Romero, digues. No és mainstream, és que estic en contra dels ideals de la persona que l'ha escrit, perquè J.K. Rowling és transfoba. És transfoba i antisemita. Ah, doncs, bueno, el que em faltava ja. Ho té bastant tot, però bé, s'ha de separar l'artista de l'obra en aquesta secció. Podria un altre dia parlem de l'autora, eh? Però bé, tampoc entenia la gent que anava a Londres. Un dia la Nadine Romero va venir i em va explicar que van al viatge de Londres, van al museu de Harry Potter. Jo li dic, però què vas a fer al museu de Harry Potter? I ara has d'anar a Londres, no? Ara haig de tornar a Londres perquè em temo que ho entenc una miqueta. De fet, t'he dit que no em diguis Berta en cap moment del programa d'avui, que em diguis Potterhead.
És que no... Bueno. No. Bueno, la primera pel·lícula, així com a dato, va estrenar-se el novembre del 2001. La novel·la ja s'havia publicat 5 anys abans, jo no havia ni nascut, tu, ja, o sigui, no estaves ni en els plans dels teus pares. És tan fort, això. És al·lucinant. I clar, si tu ets com jo, que arribes 23 anys tard a la saga, segurament ja coneixes moltíssimes coses, no?, de la peli. Com ara que la Emma Watson i el pèl roig s'acaben enamorant, que el nen de les ulleres és en Harry, que jo és una cosa que em va costar, eh? Realment ho vaig descobrir per la Nadine Romero, que el nen de les ulleres era en Harry. Això és broma? No, és broma. També vaig descobrir més tard, bueno, això crec que ho vaig descobrir fa un temps, no me'n recordo, no ho vaig sentir, però segurament són rumors que hagueu sentit al més d'un cop, que l'Emma Watson es veu que rodant les primeres pel·lis de Harry Potter es va enamorar del dolent, que és el nen ros, i ella no volia aliar-se amb el pèl roig. Ella es perquè volia li agradava el rosset. Li agradava el rosset, que és el dolent. Oh. Llavors, clar, primera sorpresa, i per mi tendresa, doncs va ser veure el Daniel Radcliffe, la Emma Watson i el Rupert Grint tan absolutament petits. Perquè, clar, penseu que jo he arribat 20 anys més tard, o sigui, 20 anys tard a aquesta saga, llavors jo ja, la cara que tinc d'ells, el record que tenia d'ells, és el record de l'actualitat. I de sobte veig aquesta Emma Watson tan mona, amb aquest nas perfecte. És que sempre ha sigut tan mona. És una cosa, és fantàstica, és de debò fantàstica. Llavors, és molt fàcil entendre per què tots els nens del 2000 volen ser anglesos i volen viure a Hogwarts. És que és normal. Jo arribo a néixer el 1999 i de sobte em posen Harry Potter i jo només voldria ser això, voldria viure a Hogwarts. He de dir que té el punt afegit aquest de que tots els nens ens flipen tot el que són els inframons. No, jo els odio profundament. És que connecto tan poc amb aquesta secció. Jo et vaig deixant parlant i vaig pensar, estic tan en contra de tot això. La Gala és una nena tan especial, tampoc vas veure les princeses perquè rebutjaves el rosa, no? T'ho dic de veritat, això és tan fort. Sí, no. Doncs un dia em portes una secció del que miraves de petita, perquè m'imagino que em miraves al mirall només. Sí, no. Oh! És que... Sí. Oh, jo mirava el rovelló. Mira. Soc el rovelló i sempre estic content, tant si és de dia... Bueno, va, et deixo seguir. Jo només diré que si sou com la Gala i aneu en contra de Harry Potter, us intentaré convèncer de per què l'heu de veure. Aviam, si et diuen que existeix un món màgic en el qual uns nens viuen a una escola on els ensenyen a ser mags... Aquesta escola té un nom fantàstic fonèticament, que es diu Hogwarts. Cada nen pertany a una casa diferent. Hogwarts. Que pot ser Gryffindor, que és la bona, és la dels protagonistes, pot ser Slytherin, que és la dolenta, la dels manipuladors, Ravenclaw, Hufflepuff, totes aquestes són completament insignificants. L'assignatura d'educació física, mira si és interessant, es diu Quidditch. Sí, això ho sabia, però perquè hi ha clubs de gent que és, deixa'm dir-t'ho, molt friki, que ho fa a la vida real. Ah, no sé, jo és que... T'hi pots apuntar, ja que t'agrada tant. Sí, és que allà l'educació física no és saltar el potro o fer una mica de crossport. Allà es puja una escombra i volen. És que és sí, molt... És fantàstic, és molt més segur, de fet, que fer el potro. El profe té una barba fins aquí, té 145 anys ja, això és i molt és el típic que tracta tots els alumnes com si fossin nets. I a mi tot el que siguin nens i avis... T'encanta, oi? Una tendresa tremenda. Llavors, a mi em va transmetre la sensació de Disneyland, no? Que és igual amb quants anys hi vagis, perquè sempre t'agradarà, perquè quan ets un nen veient Harry Potter, vols ser el nen, vols ser el Harry, i quan ets més gran, vols tornar a ser un nen. Oh! Això és el que a mi m'ha passat. Què s'ha de fer, justament, just després de veure la primera Harry Potter i la Pedra Filosofal? Que has vist tu, que vas parlar molt, però només n'has vist una, Bertha Rocks. Perdona, però n'he vist dos. Informa't abans de parlar. Se m'està desinfluint. Mago, que ets un mago. A mi no em parlis en aquest idioma perquè agafo i marxo. Doncs n'he vist dos. He vist Harry Potter i la Pedra Filosofal i Harry Potter i la Cambra Secreta, vale? Mm-hmm. I el primer que s'ha de fer és entrar a Google i buscar test de quina casa de Hogwarts soc. Llavors et vaig a demostrar per què soc la millor i per què espero formar part de... Com es deia, la casa més bona, espero. Ella és Potterhead, però s'oblida de les coses importants. Gryffindor, soc Gryffindor. Anem a jugar el test superràpidament en directe. Aviam si ho puc fer. Primera pregunta. Em sembla natural prendre el control quan altres no ho fan. Em sembla supernatural. D'acord. Despreciu les persones que comparteixen els seus secrets. Perdona, no? Sempre a favor de compartir secrets. Prefereixo ser un dels companys a ser el que mana. En desacord, jo vull manar. És avorrit discutir sobre filosofia, completament, és avorridíssim. Normalment tinc una forta influència en la presa de decisions en grups. Jo crec que sí. Quan em sento amenaçada, sovint m'inclino a retroceder. Sí, faig marxa enrere, gairebé sempre.
M'esforço per ser algú que transmet entusiasme als meus amics i éssers estimats, sempre. Estàs nerviosa de veure quina casa em surt? És que jo estic nerviosa de que com et surti una que no t'agradi... Que ja ho veuràs. Pregunta 8. Em quedo amb la informació sensible que pugui utilitzar-se per fer mal a persones en un moment posterior? En aquests, a tot això, els que esteu mirant el videopodcast ho enteneu, però els que ho esteu escoltant és com una barra on et posa desacord i acord. Tant que et sembla bé. Gràcies, llavors, Gala. Sí, sí, ella sí. Està marcant... A veure. Sovint utilitzo paraules abstractes i complexes en la meva escriptura. No, no sé parlar. Que és el que més em critiquen per Twitter, de fet. A vegades miro una enciclopèdia només per diversió. Sí, cada dia! Jo em llevo! Això a mi em passa molt sovint. Aviam! Potterhead. Altres em veuen de bon cor i ben intencionat. Em veus així? No. En sèrio? Que sí. Ai, mai! Que si no, no podré ser de la casa que vull. M'has de dir que sí. Ho estàs mentint? Estic dient la veritat en tot, Gala. Disfruto, perdoneu, gaudeixo de l'anàlisi pel seu propi bé i trobo menys alegria al planificar... No entenc res. Què vol dir això? Tu posa la meitat, ni un ni altre. Va, que ja anem per la meitat, eh? Sovint penso que les persones haurien d'esforçar-se més per ser bondadosos, sí. De vegades dedico més temps a afinar aficions del que probablement sigui prudent, també. Està bé mentir si és la millor manera. Sempre! S'ha de mentir sempre si és el millor. Busco venjança. Venjança és que estic traduint directament del castellà. Quan he sigut perjudicat, sí. Tinc aquesta part tan dura, veus? No, però això no sé dur, eh? Això és tenir sentit comú. Una cosa... Oh. Home, a veure... Gràcies, Gala. Ai, soc per una cosa bona que li dic. Durant les meves hores de vigília i no passo massa temps sense fer res, sí. Fins i tot quan la gent m'ha perjudicat, em resulta fàcil perdonar i oblidar. No. Perdona? No, no oblido ni perdono. Molt bé. No faria veure que m'agrada algú només per fer que em facin favors. Una cosa, sí. Acaba ja! Vale, queden 4 preguntes, sisplau. És que, Déu meu. Tens ganes de que em surti Gryffindor. Ho has hagut de mirar, Mostro obertament la meva impaciència. No, jo no mostro la meva impaciència. Ah, no? Quan altres s'interponen en el camí del progrés, per favor. Quan escolto contes del passat i paraules de llengües antigues, em lleno d'emoció, no? Em lleno, ella és la millor. No tindria la temptació d'utilitzar diners falsos, no? No! No, quina por. M'esforço molt quan intento lograr arribar a un objectiu, sí. I última! Loftis, això ho decidirà tot. Puc manipular i influir, quina vergonya que això sigui públic. Molt bé, fantàstic. Seràs Slytherin, com... ¡Es empate! ¡Es empate! No. ¡Us ho he dit! ¡Serà Slytherin! No m'ho crec. Better Rocks és 3 cases a la vegada. Res és pitjor que ser 3 a la vegada, perquè això vol dir que no ets res del tot, eh? No, jo sóc com Harry Potter. Sóc mig Gryffindor, mig Slytherin. Hufflepuff no em sento gens identificada. En fi. Aquests són els cookies, no? Els Hufflepuff? No ho sé ni qui són tan indiferents. Ostres, ets superdolenta. Doncs això, que espero que vosaltres sou el mateix test, ja veieu lo bé que ens ho hem passat. Espero que vosaltres, com a mínim, us surti un resultat més amable que el meu. Això és el Loft. Podeu recuperar tot el contingut del Loft al videopodcast de Spotify i a 3Cat. Per més contingut exclusiu, podeu anar al TikTok i a Instagram d'Eva. Loft.